Sí. Ara li donarem el premi. Digue-li que donem el premi. Ah, em faltava un aquí, va. Un fort aplaudiment ara per ells. Ara recordarem els noms també, aviam. Fort aplaudiment per ells. Bueno, aviam, aquí tenim. El regal és aquest disc del Rubén Dou, que aquesta és de Nadal, però de Nadal roqueres, per ballar-les, Així es podeu escoltar-les una estona encara aquests dies de Nadal. Un per tu i un per ell, Ja està. Ah, bueno, ja està. Molt bé, doncs ja està, Bueno, i ara posem-nos tots aquí, davant meu, i farem ones de mar, va, ones de mar. Sabeu fer ones de mar?